Benvinguts al canal Ban 2000. En aquest tutorial practicarem com funciona el Lucidchat, una eina per fer mapes conceptuals. El primer que farem serà buscar el Lucidchat a Google, clicarem aquí sobre i entrarem a la pàgina. Molt bé, ens anirem a enregistrar. Fem un clic aquí i agafarem el pla gratis. Continuar con gratis. Aquí haurem de posar un nom d'usuari, el nostre compte de correu i unes contrasenyes. Així que posarem, per exemple, el nom que vulguem. Jo posaré Jordi, el nostre compte de correu, i una contrasenya. Recordem el tema de la contrasenya, no posar la mateixa contrasenya que tenim al nostre compte de correu, i també posar una contrasenya i apuntar-la a algun lloc, perquè si no ens oblidarem. Per exemple, podem obrir un document de doc i apuntar a fer una pàgina nova amb totes les contrasenyes noves. Bé, jo com ja tinc un compte aquí obert, aniré a iniciar sessió, que és el que teniu que fer la següent vegada que us connecteu. I aquí ens demanaran el següent, l'adreça de correu, i ara sí que la posarem. Siguiente, i la contrasenya que hem posat per al nostre Lucidchat. I ja estarem dintre. Molt bé, aquí seria el que mai guardarem la contrasenya en un ordinador que no sigui el nostre, sí que nunca. Molt bé, aquí veuríem la interface del Lucidchat. Jo ja tinc aquí dos fets. Molt bé, podríem, si vull eliminar un, doncs clicaríem aquí, els puntets, i eliminar. Molt bé. I el que farem serà anar a fer un de nou. Anirem a Más Nuevo i farem un de nou. Un document en blanc. Es carregarà el programa i aquí el tenim. Molt bé. Aquí tenim més o menys la distribució de totes. Aquí tenim les eines, els diagrames, les coses, els quadradets, fletxes, que tenim per escriure, per fer quadradets, i aquí tenim més eines que ara anirem veient a poc a poc. Molt bé, doncs el primer que podríem fer, per exemple, és agafar aquesta. Per agafar això és tan fàcil com arrossegar-ho i ho podem posar al mig. Aquí ho podem fer gran, podem tombar-lo. Aquestes peces. Molt bé, d'aquestes peces també podríem fer pintar-les de colors, per dintre, per fora, i podem posar, fent dos clics, podem posar unes lletres, una paraula que volem. Per exemple, a la nostra farem sobre com construir una casa, doncs posarem casa. La podem posar també en majúscules, si volem. Casa, aquest seria el primer bloc. Podem seleccionar-lo i, com sempre, anem aquí, podem canviar el tipus de lletra, el que ens agradi, el tamany de la font, també, ja que serà centrat. Molt bé, podríem posar en negreta, en cursiva, subratllar-la, canviar el color, també podríem posar aquest color. Molt bé, i també al quadradet el mateix, podem omplir-lo de colors, podem posar de color taronja, i al marge podem posar-lo, per exemple, farem de color vermell. Molt bé, aquí tindríem. Això sempre ho podrem moure per tota la fulla. Bé, el següent que faríem seria, per exemple, si vull construir una casa, pensar en coses que necessito. Doncs què necessitaria? Per exemple, pensar si vull la casa a la platja, a la muntanya o a la ciutat. Doncs utilitzant aquesta eina, que és l'eina de fletxes, podríem fer, per exemple, podríem posar una fletxa aquí, una, després podríem posar una altra fletxa que anés recta cap aquí, dos, i una altra fletxa que anés cap a baix, també seguint l'ordre, fins aquí, 3. I ara podríem seleccionar, per exemple, seleccionarem aquesta forma.
posarem aquesta forma i diríem, bueno, jo aquesta casa la vull a la ciutat. Doncs posaríem ciutat. Ciutat. La posarem en majúscula, a la ciutat. He dit en majúscula. Quin desastre. Ciutat. Molt bé, i podem fer el mateix. Podem seleccionar el tipus de lletra. Bueno, fem 2 clics i podríem dir-li, doncs mira, agafarem aquest tipus de lletra, ho farem també el tamany més gran, a 30, la lletra la posarem de color, com seran coses per on posar la casa, la posarem de color blau, el cercle el posarem de color groc i la vorera la posarem de color groc més fort. Molt bé, aquí podríem fer el mateix. Aquí, com ja no surt la forma, doncs aniríem aquí, agafaríem la forma i l'arrossegaríem fins aquí, l'enganxarem, veieu que hi ha uns punts, la farem també gran igual que l'altra, la farem gran igual que l'altra. Molt bé, i aquí podríem posar a la ciutat, doncs a la muntanya. Posem a la muntanya i fem el mateix que hem fet abans. A la muntanya. Seleccionarem el tipus de lletra, hem agafat aquesta, posarem de color, també de color blau, com l'altra, de color blau, tamany, la posarem també igual 14 i per dintre, com estem fent per coses, doncs la farem de color groc i al voltant de color, també havíem dit, taronja. Vale, i així podríem anar apuntant al nostre mapa conceptual. Les fletxes també es poden pintar. Fem 2 clics a sobre la fletxa i podem pintar-la de color. Les fletxes les tenim aquí, aquí podem posar-la en puntets, aquí podem fer-la més gruixuda si volem. Molt bé, aquí tenim altres eines. Perfecte, i la línia aquesta la podríem pintar, per exemple, de color vermell. Aquí no. La podríem pintar de color vermell. Aquí la tenim. Molt bé, i aquesta igual, podríem fer 2 clics, la posem del més gruixuda, la posem de color vermell, i aquesta igual, més gruixuda, l'agafa, molt bé, i de color vermell. Molt bé, aquí tenim la primera part i ens veiem al següent tutorial del canal Ban 2000. Fins ara.